Això, conforme es nomene, per favor, els músics s'alcen i saluden. Es comencem per percussió. Bego Esteban. Jorge Conriu. Paco Cosín. Manuel Miralles. Dolçaine. Andrea, que ja la vam dir. José Vicente Conriu, que per motius personals no pot estar amb nosaltres. Està ahí sentat. Un aplaus per ell. Pepe Capella. Ana Martínez. Elena Carrascosa. Simón Rodrigo. José María Chornet. Ramón Capella. Remigio Gasó. Com no, José Luis. I vull dir també un aplaudiment molt fort per una col·laboració especial que ha sigut imprescindible en este concert. El nostre amic Antonio de la Asunción. Moltes gràcies, Toni. Esta és l'última peça que van a tocar esta nit i esperant que els hagi agradat el concert, que estiguen esta nit contents d'haver vingut ací, anem a sentir una marxa mora del nostre amic Toni, Els Codolers.